Tot és a punt per la gala dels Premis Gaudí. El proper 29 de gener, l'Acadèmia del Cinema Català reconeixerà les millors pel·lícules del passat 2016. Com que el cine català existeix i té una presència i una importància gran, doncs és important que això estigui reflexat en uns premis. D'entre totes, la favorita sembla ser La propera pell, d'Isaki La Cuesta i Isa Campo. Aquest thriller compta amb 14 nominacions i competirà en la categoria de millor pel·lícula amb els films El rei Borni, Les amigues de la gata i Tots els camins de Déu. Je veux savoir qui c'est ce gamin. Qu'est-ce qu'il a fait comme connerie avant? Le dossier d'un mineur est secret. Les cares visibles de les pel·lícules, les actrius i actors també tenen el seu reconeixement. El premi a millor protagonista femenina se'l disputaran Ruth Llopis, Emma Suárez, Betsy Túrnez i l'actriz revelació Sílvia Pérez Cruz. ¿Y si no pagas? ¿Pero cómo les vais a quitar el piso, Pablo? Tu padre os avaló. Pel que fa a protagonistes masculins, els nominats són noms tan coneguts com Miqui Esparvé, Àlex Moner, Alain Hernández i Eduard Fernández. Sí, fes-me cas. Jo tinc ull per aquest. A què et dediques, David? Soc un especialista en el que vindria a ser la gestió de masses. Gestió de masses. Jo estaria contenta, guanyi qui guanyi, però clar, sempre tens els teus preferits, no? Però no us ho diré. No, si no m'ha tocat ni la loteria nacional ni la grossa, com vols que faci una aposta per aquí? No, impossible. Aneu a veure les pel·lícules i jutgeu vosaltres després. No. I encara que tingués una idea, no ho diria. Crec que La propera pell serà la pel·lícula catalana que guanyi, però amb el que fa la pel·lícula de parla no catalana, jo crec que hi haurà un gran dilema entre El monstruo viene a verme del Bayona i La mort de Lluís XIV. El passat 12 de gener ja es van atorgar les primeres estatuetes als nous membres d'honor de l'Acadèmia. Els galardonats van ser Pere Balanyà, Joan Bas, Lluís Josep Comerón, Antoni Kirchner i Mercedes Sampietro. El cinema català ja està preparat per exhibir les seves novetats en la 9ª edició dels Premis Gaudí. Els nominats no s'atreveixen massa a apostar i, mentrestant, l'Acadèmia del Cinema Català ultima els detalls per la gala del 29 de gener a l'Auditori del Fòrum, quan se sabran els guanyadors i finalistes d'aquesta edició. Helena Martín, UPF Televisió, Barcelona.